Mes de maig, mes de Maria, una festa entranyable que el Col·legi del Sagrat Cor celebren de forma ben vitanca. Flors, manualitats i devoció a la Mare de Tots. Guts. El Col·legi Sagrat Cor de Palma ha iniciat aquest mes de maig d'una manera molt original, dedicant-ho al mes de Maria. Durant tot el mes realitzaran una sèrie d'activitats enfocades a donar a conèixer a Maria, Mare de Jesús. Bon dia, benvinguts tots a l'Escola del Sagrat Cor. Com veiem, hem arribat al mes de maig i com a mes de maig, aquí des de l'escola celebrem el mes de Maria. Enguany, amb una proposta diferent dels altres anys i des de Pastoral de Llançada, i ara coneixereu com han decidit fer aquesta feina. En Miquel és el responsable de Pastoral del centre. Ell ens explicarà com han preparat aquestes activitats i en què consisteixen. La feina s'articula des de dues perspectives, una de l'aula, que coneixerem més tard, i una aquí, en aquest porxo d'entrada a l'escola, on donem la benvinguda a famílies i als propis alumnes i gent que vengui aquí a l'escola. Aquí, com veiem, tenim un mantell molt gran de la Mare de Déu, en el qual la Mare de Déu amb les mans obertes ens dona aquesta imatge que tothom hi té cabuda i a la vegada el anem decorant amb flors. I per altra banda, cada setmana, a les reflexions setmanals que elabora la Comissió de Pastoral, anem elaborant un acròstic en el nom de Maria. Ja tenim les dues primeres setmanes, que són Mare, admirable, perquè és l'advocació pròpia d'aquí a l'escola, Mater admirabilis. Tenim la R de reflexiva, la I de il·lusionada i la A de amable. I amb aquest acròstic haurem fet totes les setmanes del mes de maig, que és el que durarà tot el mes de Maria. Enguany, a l'Escola del Sagrat Cor també és un any especial perquè hem fet un projecte durant tot el curs que és anar a visitar llocs de culte marià. Aquí aquesta pancarta ens ho recorda i cada classe, cada curs, ha anat a visitar un lloc dedicat al culte de la Mare de Déu, que és Mallorca, i s'han anat exposant durant tot el curs i durant aquest mes de Maria s'exposaran tots. En aquest cas, en aquest moment tenim els dos grups que han anat a visitar l'ermita de la Bona Nova i tot això està englobat dins un projecte que tindrà la seva cloenda l'any que ve, que anirem a visitar tota l'escola a la Mare de Déu de Lluc. Els alumnes han confeccionat distints tipus de flors, que utilitzaran per decorar diverses parts de l'escola. Ja com veus, a les aules ells van pintant diferents tipus de flors, així poden expressar la seva creativitat també, i aquestes flors, una vegada estan pintades, retallades, els aduen a baix, a llavors la figura de la Mare de Déu, i els anem ferrant cada setmana fins que formaran tot el mantell de la Mare de Déu en què va el mes de maig. Com heu vist, aquests camins surten de cada aula, se van entrellaçant en tots els camins de totes les aules i tots plegats arribarem en el panell que hi ha a baix, amb aquesta Mare de Déu amb els braços oberts, que ens empara a tots i en el qual tots ens sentim protegits per ella. Cada classe elabora flors i els va aferrant a mesura que va passant el mes de Maria i en acabar el mes de maig, totes les coses seran tots units fins a arribar a Maria. Al temps de pati també s'organitzen tallers de confecció de flors. I aquí ens trobam en els tallers que organitzen Pastoral un pic a la setmana a l'hora de pati. Durant l'hora de pati, els nens voluntaris, tant d'infantil, primari com secundari, poden venir aquí i adquirir material per elaborar aquestes flors i ells van pintant, van retallant i després, una vegada estan totes ja aquestes retallades, aquestes flors formaran part del mantell que tenim aquí darrere de la Mare de Déu i que juntament amb els que fan a les aules ens ajudaran per omplir tots els camins de flors i per omplir també tot aquest porxo de flors i de simbolitzar aquest mes de Maria i aquesta alegria que tenim cap a la figura de la Mare de Déu.
avui heu pogut conèixer un poquet quina és l'activitat que fem aquí en el Sagrat Cor per Mes de Maria, hem vist els tallers a les aules, hem vist els tallers de pati, hem vist els camins que ens uniran tots plegats com a família que som amb Maria, que està aquí en el portal, i aquí de vora Mater, que també rep aquest mes més flors que els altres mesos de l'any. Ens despedim i fins una altra.